Heus aquí que fa molt temps, en un regne de l'est d'Alemanya, hi havia una princesa a la qual li agradava molt jugar a la pilota. Hi havia també un pastor que molt sovint es distreia de la seva feina. La princesa i la seva germana es passaven el dia jugant i el pastor la sentia i es preguntava qui eren les que hi havien rere els murs del castell. Un dia va tenir l'oportunitat de saber-ho. Va recollir la pilota i llavors va quedar tocat del cor per la bellesa de la princesa que el mirava des d'un dels merlets del castell. En agraïment, ella li va llançar una rosa, el perfum de la qual era el més fragant que ell mai havia sentit. Malauradament, el rei no aprovava que la seva filla tingués res a veure amb una persona tan vulgar com un pastor, i se'n va dur la seva filla d'allà i la va tancar a la seva cambra. Ella li va suplicar, però fou endelades. Quan va quedar-se sola, va fer un dibuix del pastoret perquè se n'havia enamorat. I com això és un conte de fantasia, el dibuix i els personatges d'aquesta història només s'hi assemblen una mica a la realitat. La princesa va seure a la seva filosa i el rei la vigilava per saber què feia. Quan va parar de filar, ell se'n va malfiar i va entrar impetuosament a la cambra de la noia. El rei va donar al seu sergent l'ordre de recerca i captura del pastor, que el portés al castell per castigar-lo. La germana de la princesa va córrer per explicar-li aquesta notícia. I quan la princesa va veure com els guardians portaven el pastoret, va caure desmaiada de cop. Els millors metges del país no podien trobar cap remei per a la seva malaltia. I el rei passejava angoixat amunt i avall. No feia més que entrar i sortir de la cambra de la seva filla, disposat a fer qualsevol cosa per guarir-la. Però ella no despertava. Que estava posseïda pel dimoni, els metges van intentar foragitar-lo. Al final, una vella cambrera de la princesa va dir al rei com li podien donar remei. Dalt de tot de la muntanya creixia una estranya flor que tenia el poder de guarir qualsevol malaltia. Però la vigilava un drac molt ferotge i només els més valents podien anar-la a buscar. El rei va fer venir el seu guerrer més valent. Et donaré el meu regne si pots portar la flor que guareixi la princesa. El guerrer va posar-se a punt amb el seu patge i van fer cap al camí que els manava fins al cim de la muntanya.
tresor amb pedres precioses i molt d'or. Quan el guerrer hi va arribar, després d'un llarg viatge, el drac se'n va retirar. El guerrer va quedar aclaparat per les riqueses que hi havien. Va oblidar que l'objectiu de la seva missió era salvar la princesa i va agafar tots els tresors que va poder prendre. En aquell moment va quedar transformat en un tros de roca. Va tornar a córrer cuita, molt espantat, cap al castell amb el missatge que el seu senyor havia fracassat en el seu intent. Un altre guerrer hi va fer cap al cim de la muntanya. El drac va apartar-se d'on era i aquest segon guerrer també va quedar trasbalsat en veure tots aquells tresors. Per la seva avarícia, va quedar transformat en un roc. El tercer cavaller, i el quart, i el cinquè, tots van córrer la mateixa sort per ser tan avars. Aleshores, ningú més en tot el país no va voler enfrontar-se amb el drac. Si els millors guerrers que hi havia no se n'havien sortit, ningú podria fer-ho, encara que hi hagués la corona pel mig. Venir el jove pastor. Va ser la riota de tots els guerrers, però el rei, desesperat com estava, va acceptar de bon grat el seu oferiment. Anava pujant muntanya amunt cap on havia de trobar la flor. Fins que va arribar al cim de la muntanya i va veure l'espasa abandonada del primer guerrer que havia pujat. Va veure també el tresor del drac, però totes aquelles joies no podien ni comparar-se amb aquella rosa que li havia donat un dia la princesa. Van aparèixer al seu lloc i després uns altres dos. Cada cop que les capçava li creixien més caps. Amb una darrera estocada va travessar el cor d'aquell drac de molts caps. En aquell moment les roques negres van tornar a convertir-se en homes, però va ser el pastoret el que va collir la flor. Va dur-la a la cambra de la princesa, que encara jeia desmaiada, com si fos morta. El rei va trobar-los abraçats, com a
enamorats que havien estat separats molt de temps, viure plegats i feliços.